Bé, després d'aquesta intervenció que m'ha precedit, no puc fer més que parafrasejar el comandant Chávez quan va intervenir a Nacions Unides després d'una intervenció del senyor Bush dient «Aquí huele a azufre». President, conselleres, consellers, president, vostè avui ens ha presentat el seu govern i nosaltres volem començar, primer que res, fent un recordatori i una reivindicació de l'acord d'investidura que va donar peu a la seva investidura com a president i a l'inici d'aquesta legislatura. N'he fet un resum molt breu. En primer lloc, gir a l'esquerra. Clarament un gir a l'esquerra. Reforçament dels serveis públics, recuperació pública de serveis externalitzats, recuperació pública de serveis concertats i privatitzats quan siguin d'interès general, recuperació pública d'infraestructures estratègiques i béns comuns, una energètica pública, redistribució de la riquesa amb una eina fonamental com és la renda bàsica universal, dret a l'habitatge i stop als desnonaments, garantia universal dels subministraments bàsics, un model de seguretat i d'ordre públic que respecti i fomenti els drets civils i polítics i els drets a la manifestació i a la protesta, protecció del territori davant de l'extractivisme, lluita contra el canvi climàtic i transició ecològica i transició cap a una economia ecofeminista que reverteixi la precarietat, garanteixi els drets laborals amb una destinació dels fons europeus a l'economia pública, a l'economia productiva arrelada en el territori, a la petita i mitjana empresa, als serveis públics i a l'economia social i solidària. També la creació d'una banca pública. Això és el gir a l'esquerra. I en segon lloc, independència, l'autodeterminació i l'amnistia com a objectius fonamentals en aquesta legislatura, sobirania del Parlament en defensa dels drets sense que el Tribunal Constitucional sigui un límit i exercici de l'autodeterminació, subratllo, en aquesta legislatura. Aquests són, resumidament, els objectius que el seu govern ha de prioritzar i assolir si vol ser fidel i lleial els seus compromisos en el que va ser la investidura que va donar pas al seu assoliment de la presidència de la Generalitat, desenvolupant totes les mesures i accions necessàries per tal de fer-los efectius. I tot seguit, president, deixi'm fer-li una reflexió o una consideració. Vostè diu sempre que vol governar per a tothom. I nosaltres li diem que això no és possible. És impossible governar per a tothom. Vol governar pel dret a l'habitatge o per l'especulació immobiliària? Vol rescatar bancs o persones? Vol governar per l'extractivisme i la destrucció del territori o per la lluita contra el canvi climàtic i per una transició ecofeminista? Vol governar del costat del racisme i el feixisme o, efectivament, al costat de l'antifeixisme, del masclisme i l'homofòbia o de la lluita contra el patriarcat? Vol governar del costat de la redistribució de la riquesa o de l'enriquiment dels més rics i l'augment de les desigualtats? Vol governar donant suport al capital o a la lluita contra la precarietat laboral? Perquè ja li dic que és incompatible, absolutament incompatible. Si no, miri dècades de foment del capital, no només a casa nostra, sinó a escala global, i miri com està la situació de la classe treballadora en el nostre país i a tot arreu i quines són les tendències. Serveis públics o negoci privat amb les necessitats bàsiques de la població. Economia productiva o economia financera i especulativa, drets civils i polítics o repressió. Són només alguns exemples que li demostren que un govern, ni el seu ni cap, no pot governar per tothom. S'ha de triar. S'ha de triar de quin costat s'està, en quin bàndol es treballa i es lluita. I vostè haurà de triar. Haurà de triar. Entenem i volem creure, esperem i desitgem que efectivament, si més no, en part d'aquests objectius vostè ja ho ha fet. I caldrà que la seva mà esquerra sàpiga el que fa la seva mà dreta. Nosaltres sabem de quin costat estem, sabem clarament quina posició ocupem. I vostè, el seu govern, saben clarament de quin costat estan en relació a aquestes possibles controvèrsies. Òbviament, esperem i desitgem que sí, que així sigui. Tanmateix, tenint en compte la composició del seu govern, algun dels seus perfils i les trajectòries que els precedeixen, ens cal preguntar-nos si vostè ha deixat clares algunes coses als seus consellers
i conselleres, si han parlat, si han segut a parlar, i vostè els ha deixat clares algunes qüestions. Començo pel conseller Giró. Vostè, president, li ha deixat clar al conseller Giró que aquesta és una legislatura de foment dels serveis públics, d'internalització de serveis privats o concertats quan es tracta de serveis de béns comuns i d'interès general, que cal fer reversions del que han estat processos anteriors de privatització, com a la sanitat, a l'educació, a les infraestructures estratègiques, que cal municipalitzar l'aigua. Entenem que ha deixat clar, perquè així ho ha indicat en el seu discurs, que cal crear una banca pública, però també, i això també té a veure amb la conselleria de la consellera Jordà, la creació d'una energètica pública. També una política de defensa de l'habitatge públic, una promoció clara d'un gran parc d'habitatge públic, que és finalment la solució principal al problema que tenim en aquest país en relació a l'habitatge. I que també cal garantir universalment els subministres bàsics a totes les persones del nostre país. El senyor Puigneró també esperem que n'hagin parlat i que li hagi aclarit que efectivament cal fomentar el dret a l'habitatge per sobre de l'habitatge com a mercaderia. I això passa inevitablement, ja ho hem comentat abans, per la creació i la promoció d'un gran habitatge públic, però també per aturar els desnonaments, per expropiar els habitatges buits als fons voltors, als grans tenidors, els grans sectors immobiliaris que els mantenen buits precisament per especular amb un dret fonamental com és el de l'habitatge i que també caldrà regular els lloguers. Per cert, suposo que han aclarit amb la consellera Ciuró que allò dels desnonaments exprés mai més. Entenc que ho hauran aclarit, que hauran deixat clar aquest principi i aquest supòsit. El conseller Elena, òbviament, el compromís amb un nou model de seguretat i d'ordre públic, la moratòria en l'ús de projectils, suposo que d'això n'hem parlat i que veurem aviat els seus efectes i els seus resultats. Suposo que també veurem molt aviat la retirada de la Brimo i de l'Arro en l'execució de desnonaments en famílies vulnerables, que veurem la retirada d'acusacions particulars per part de la Generalitat, que, si més no, per part nostra, seguint Jordi Cuixart, en aquella màxima que ha pronunciat recentment de que cal tornar a omplir carrers i places, suposo que queda clar que no volem un model d'ordre públic com el de la tardor del 2019 a l'aeroport o als carrers o en les mobilitzacions molt més recents en defensa de Pablo Hasél. La consellera Jordà suposo que ja han aclarit efectivament que cal una moratòria de les instal·lacions energètiques cap a un nou model efectivament de foment de les renovables, democràtic, descentralitzat i amb cura del territori i una energètica pública. No cal recordar, sabem que ens costa, que la consellera Vilagrà té clara la prioritat de la renda bàsica universal com un instrument bàsic de redistribució de la riquesa. El conseller Cambray suposo que ha quedat clar que cal rescatar la formació professional, fomentar i augmentar els recursos en la formació professional pública, que cal rebaixar ràtios per lluitar contra la segregació, així com desconcertar el sistema escolar per fomentar el sistema públic, única eina per poder garantir la lluita contra la segregació, i que, òbviament, cal garantir una xarxa pública i gratuïta dels 0 a 3 anys fins a la universitat. Consellera Geis, això també l'afecta a vostè. I el conseller Argimon, suposo que quan han segut a la taula i han començat a parlar, han deixat clar que cal un procés de desprivatització de la sanitat pública, que no volem el model de la sociovergència. No el volem, aquell model. Hem de canviar cap a un model que fomenti la titularitat pública dels serveis sanitaris, fomentar l'atenció primària i recuperar la titularitat pública del 061 i del transport sanitari. I per anar acabant, també ens imaginem que vostès, quan s'han assegut a parlar a l'hora de formar el govern, saben que en aquesta legislatura caldrà exercir l'autodeterminació. Suposo que som conscients d'aquest objectiu absolutament prioritari, que en absència d'un estat que vulgui acordar l'amnistia i el referèndum, aquestes institucions, inclòs el govern, en garantiran l'exercici sense que l'estat i la repressió en sigui un límit. I finalment, amb l'acord d'investidura, president, vàrem donar-nos una corda que ens pot apropar efectivament si el seu govern és fidel a aquests reptes i a aquests objectius, o que es pot tensar si el seu govern no els assumeix o actua contràriament. Nosaltres cooperarem amb vostè si el seu govern segueix el camí acordat, fins i tot assumint majors responsabilitats i, certament, avancem en el compliment d'aquests objectius i encarem una legislatura de sobirania en la defensa i la garantia dels drets i de l'exercici de l'autodeterminació. Mà estesa, li diem a vostè, president, i al seu govern, si efectivament es posen al servei dels drets socials i econòmics de la gent i de la independència d'aquest país. Puny tancat,
si claudiquen o actuen en sentit contrari. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Riera. A continuació té la paraula la senyora Jéssica Albià, que en nom del grup parlamentari d'En Comú Podem.